El full diocesà del bisbat de Solsona ha aixecat polèmica. El bisbe Xavier Novell demana que les parròquies descartin els monitors i caps d'esplai que no siguin catòlics. Per ell, aquests hauran de tenir més de 21 anys i hauran d'estar formats cristianament, això com els seus pares, que hauran de ser membres actius de la parròquia. Novell explica que si volem evangelitzar els infants i els joves, cal un esplai o un agrupament escolta catòlic i parroquial. També diu que les nostres parròquies de referència, quan disposin dels catòlics militants suficients, han de promoure un grup d'aquestes característiques que, a més d'ajudar els pares de la parròquia en l'educació catòlica dels seus fills, siguin també una plataforma d'evangelització d'aquelles famílies que, confiant en aquesta oferta, entrin en contacte amb la parròquia. Les paraules del bisbe fan referència també al camí de renovació iniciat i, per tant, les parròquies hauran de descartar els monitors que no compleixin aquests requisits.